M'agradaria més ser una peça de Miles Davis. Estan fets de materials d'una lluentor genuïna. Jo ho he vist a estones com es vibra. La ferralla de la que estan fets es trastoca i emprèn, s'infla, xiscla, riu i ens besam. I ja no sé com vaig passar la frontera. Soc de jazz i m'agrada el bourbon. Oh, benvolguts fills del jazz. So What sona lentament. I la lluna és una bombolla